Allò que per alguns és un lloc de relax i vacacions, el golf de Son Quint, per a d'altres és l'escenari de la tornada a la feina. Segona jornada d'entrenaments del Mallorca i comença la preparació física de Pont de Veres. Avui ha tocat córrer, córrer i més córrer sota un sol de justícia, però matiner. La sort és que a les 8:30 del dematí encara no escalfa tant. Això sí, aquests pins han fet una ombra impagable per a l'equip tècnic. El nano Soler i companyia no s'han mogut d'aquí davall durant l'hora que ha durat la sessió. Els jugadors s'hi acostaven amb poder per refrescar-se i seguir amb els exercicis. Aseguren que ja tenien ganes de tornar a la feina. Cuando ya llevas un mes de vacaciones tienes otra vez mono de venir, de entrenar y de sobre todo pues, ponerte físicamente bien para la competición. Pereira sembla que no acabava d'estar d'acord amb alguna de les indicacions de Pep Alomar. Però aquesta imatge ha estat una excepció. La plantilla té ganes de donar-ho tot i està al 100% aquesta temporada. Muchas ganas de hacer un año diferente, de que nos salgan mejor las cosas y sobre todo pues bueno, de que por fin la afición pues, pueda sentirse identificada con el equipo y que vengan a Somos y se lo pasen bien. El missatge del nano ja ha començat a calar entre els jugadors. Como él dice, ¿no? Tenemos que intentar ser un equipo competitivo, que sea consciente de que la liga es muy larga, de que ni en los tres primeros partidos vamos a estar ascendidos ni vamos a estar descartados. A Martí, a més, se li ha fet ben dura la sessió. El porter del filial ha duit un ritme bastant més fluix que els seus companys. I Yeray tampoc no acabava d'estar al 100%. Avui, a hora baixa, tornaran a entrenar, aquesta vegada a Son Bibiloni. El camp de golf recupera la seva utilitat habitual fins demà a primera hora.